Gràcies. I així, doncs, bueno, acabarem concluint la jornada. D'acord? És important, no?, el que hem anat comentant i totes les conclusions que han anat sortint. Llavors, a partir d'aquí, donem pas a Manuel Leiva, regidor de l'Ajuntament de Sant Feliu, per si vol comentar, compartir amb nosaltres algunes reflexions. Endavant, Manuel, tot teu. Gràcies, Roger. Jo el que vull fer és reiterar aquest agraïment a tots els participants a la jornada d'avui. Esperem que us hagi estat d'utilitat. Sospitem que sí, sospitem que sí, i de fet aquest era el motiu de l'organitzar la jornada. I bé, volia fer alguna reflexió que segurament la té més d'una persona al cap i fins i tot pot haver sortit. Estem davant d'una cosa molt poc habitual quan parlem de transició energètica, i és que estem davant d'un cercle virtuós. És a dir, com una cosa que millora, com unes accions que milloren el planeta en el sentit de reduir les emissions de CO2, de descarbonitzar l'economia, poden alhora millorar l'economia de la petita i mitjana empresa del país. I en aquest cas estem parlant de Sant Feliu. És un autèntic cercle virtuós. Jo crec que és un dels àmbits on hi ha moltíssim camp a recórrer en aquesta tan anomenada col·laboració público-privada, i crec que, com ha sortit aquí, crec que aquesta reunió d'avui podria ser la llavor, i això ja ho haurem de parlar més endavant amb el Departament de Promoció Econòmica, amb la pròpia EFLA, lògicament, la llavor d'una taula estable sobre transició energètica a la ciutat, perquè la petita i mitjana empresa, que és el predominant, a més, en el nostre teixit a Sant Feliu, sou una peça clau, sou una peça fonamental. Sou una peça fonamental des del punt de vista del consum, perquè feu doncs, el consum que correspon a les empreses, que és un consum més alt en general, però també des del punt de vista de la producció, perquè atresoreu una gran part o una bona part del sostre, que és pràcticament la matèria primera que es necessita per recollir aquesta energia que es brinda la natura d'aquesta manera tan amable, més amb el nostre clima i amb el paral·lel amb què vivim. Repeteixo, crec que hem d'aprofundir amb aquesta col·laboració público-privada i aprofundir perquè ens hi va la vida a totes i a tots plegats amb el canvi climàtic, i perquè, a més, com he dit al principi, doncs econòmicament és una qüestió que és un cercle virtuós i que ens beneficia a totes i a tots, a particulars administracions públiques, però també a petita i mitjana empresa, que sou la base del teixit productiu d'aquest país. Així que moltes gràcies per l'assistència, i el que puc dir és que ens veurem d'aquí a ben poquet. D'acord? Moltes gràcies, Manel. Moltes gràcies per aquestes paraules. I donem pas també a en Joan Salené, vicepresident d'EPLA. Joan, hola, bon dia de nou. Bon dia a tots. I primer de tot, igual que a tots, agrair a l'Ajuntament, agrair a tothom. Gràcies, Roger, pel muntatge que has fet de la jornada. Espectacular, ha sigut molt interessant. També agrair a tot el teixit empresarial de Sant Feliu, que després en parlarem, i també les empreses que han col·laborat, les instal·ladores o les entitats que han col·laborat en tota aquesta jornada o debat. Realment ens heu donat una llum i una visió molt, molt àmplia i molt polièdrica de tot aquest gran repte que és l'autoconsum i les energies renovables. Realment ha sigut molt i molt interessant. Voldríem destacar des d'EPLA uns quants punts. Seré molt curt, ni un minut. Un és més adreçat a l'Ajuntament, però no tant a l'Ajuntament, sinó a les entitats polítiques, perquè crec que no s'ha tocat prou i s'ha parlat sobretot a la primera part del debat o de la jornada d'aquesta dimensió legal, jurídica, jo diria que legislativa. Vaig a parlar una mica fort. Això és un laberint i demanem, sobretot entitats polítiques. Això són temes vostres, ho heu de resoldre vosaltres. Sisplau, acompanyeu-nos. Necessitem claredat,
i sobretot i continuïtat, però ara afegeixo també verticalitat, perquè estic veient que això està funcionant. Veig que també veiem aquí a Europa que s'hi està tirant i necessitem aquesta verticalitat per part dels polítics. Jo diria que hauríem d'estar parlant d'aspectes tècnics, de tot això, de rendibilitats, de tot el tema energia, i quasi bé la primera part ens hem passat estona parlant d'aspectes d'un entramat jurídic i legislatiu amb casos que ens han explicat que realment una mica, no és que facin por, però són temes que s'haurien de resoldre. El tema polític l'hauríem d'empenyar. Amb això no hauríem de quedar enrere. Després, adreçar també un missatge a les empreses, a tot el teixit empresarial que nosaltres des d'Epla representem. Nosaltres des d'Epla ja estem molt orgullosos dels nostres polígons, de Sant Feliu. Estem en un punt estratègic, molt a prop de l'aeroport, del port. Tenim unes connexions a les autopistes i autovies magnífiques, etc. Però tenim una cosa també, estem al Baix Llobregat i a la Llera del Riu. Tenim un tema important, que és el sol. El sol solar. Per tant, una font d'energia inesgotable. I la tenim aquí. Potser si estiguéssim a Lleida o a altres llocs, potser no podríem gaudir d'aquesta possibilitat. Aquí nosaltres en podeu gaudir. Però, a més, a nivell empresarial, a nivell de les nostres empreses, tenim un valor encara potser, jo diria, igual de preuat, que tenim superfícies, tots els teulats i tots els sostres, unes superfícies que són aprofitables al 100%. En general, diria que estan mortes. Evidentment que les utilitzem per altres temes, com donar llum solar a les nostres instal·lacions, però també tenim unes superfícies aquí importants. No cal dir que els ajuntaments també ho estan utilitzant, però ells tenen inclús menys possibilitat de superfície. Ells han de buscar altres recursos per tenir aquesta superfície que nosaltres la tenim. Potser en aquest moment diria que és un dels valors més preuats que podem arribar a tenir. Entra també a la web d'Innover, un dels col·laboradors que han parlat, i també hi ha un cas que proposen d'èxit que és interessant, que és, escolteu, inclús els sostres dels aparcaments. A moltes de les nostres empreses hi tenim aparcaments amb teulada i a vegades no hi pensem que allà mateix allò no serveix de res més, que inclús per escalfar els cotxes que hi ha a sota. Doncs per què no? Per tant, de possibilitats en tenim moltes. També dirigir-me a les empreses un altre cop, que malgrat que hi ha aquests entrebancs o aquest entramat jurídic o legislatiu, que n'hem passat de pitjors. Recordo tot el tema de la gestió de residus al principi, que també va ser un sarau. També tot el tema quan en vam implantar fa 20 o 30 anys el tema de riscos laborals, també ho vam passar. Vull dir que en aquest sentit nosaltres ja estem acostumats que al final tot ho acabem aportant a bon port. I quasi bé diria res més. Estem davant. En aquesta jornada s'ha parlat de molts aspectes, tots interessantíssims. Estem davant d'un canvi de paradigma energètic important i des d'aquí animem totes les empreses a aprofitar-ho i evidentment que ens hi sumarem. Moltes gràcies a tots i endavant, i que això tingui una continuïtat, que esperem que sí. Des d'Epla ens hi posarem a treballar, ja estem treballant, estem treballant amb el tema d'energia agregada, i amb tot això, doncs, ja us dic que avui mateix, amb aquesta jornada, el WhatsApp que tenim de l'associació també està funcionant, perquè tothom ho està trobant molt interessant. Per tant, endavant amb tot aquest projecte, i que nosaltres ens hi sumarem i que tindreu el teixit empresarial al nostre costat. Res més. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Joan Saliner, vicepresident d'Epla. Un plaer tenir-te i tenir-vos a tota la Junta d'Epla i en aquesta sessió que hem organitzat conjuntament. Últims punts. També voldríem comentar que avui, un dia contra la violència masclista, tenim una línia clara, una estratègia des de l'Ajuntament, que és promoure la diversitat de gènere. Avui quedem suspesos, està clar, que hi ha hagut moltes ponències homes, però nosaltres ho diem i també ho diem perquè ens posem les piles, i el nostre objectiu és que cada cop hi hagi més representativitat
en el sector energètic i en aquests temes de les dones. Llavors, cal posar-ho sobre la taula. Estem molt contents i contentes perquè ha sigut una jornada amb moltes bones valoracions, on puguem extreure moltes conclusions i, sobretot, començar a treballar a partir dels principis, com hem vist, de cooperativisme, economia social, solidària, pensar en l'altre, pensar en els altres, pensar en tot l'impacte que estem generant quan fem, quan respirem, quan ens movem, quan encenem un llum. Doncs tot això és cada cop més important perquè té conseqüències i és important tenir-les sobre la taula. A partir d'ara ens posem a col·laborar cada cop més, seguim col·laborant, vull dir, i teixint xarxa, coordinant-nos per veure quines són les nostres necessitats, en aquest cas en temes d'energia. I moltíssimes gràcies a totes les persones que heu vingut aquí. Esperem que heu pogut aprendre molt, heu pogut obtenir moltes reflexions. Penjarem les ponències, les podreu veure a la pàgina web i us informarem d'on obtenir les diferents referències que s'han anat fent al llarg de la jornada i començarem a cada cop a trobar-nos més cops per poder tirar endavant tot el que hem fet avui. D'acord? Així que moltes gràcies i fins la propera. Adéu. Adéu-siau. Adéu. Adéu, gràcies i enhorabona. Adéu, Roger. Adéu. Gràcies a tots. Adéu-siau, bon dia. Adéu. Adéu, Roger. Enhorabona. No penses això. Bueno, quedant gent, bueno, moltes gràcies. Ens quedeu fins al final per si voleu comentar una mica. En principi... No, bé, una bona jornada. Ha estat molt interessant, hem tingut molta participació, no? Jo crec que ha estat Roger molt ben organitzat, molt bé. Que... M'alegro molt, Joan. Està bé, molt bé. Ara, a partir d'aquí, ja ens hem de posar dates per tornar-nos a trobar, per reunir-nos i per veure quins són els següents passos i a veure què fem. Joan? Molt bé, Roger. Superbé, eh? Molt bé, molt bé. Que el Roger porta moltes hores dedicades a aquesta jornada i un èxit, eh? Molt bé, molt bé, molt bé. Felicitats. Molt bé, Roger. Doncs vinga, gràcies. Gràcies, seguirem treballant. Adéu. Vinga. Adéu. A veure. Adéu, Roger. Vagi bé. A veure. Que, José Luis, et quedes fins al final, tu? No et sento, eh? Però ja està, jornada acabada.